En aquest vídeo mostro el procés d'impressió dels suports de les bobines DRF, el resultat del bobinat de dues de les quatre peces i el muntatge final amb les quatre peces unides amb cargols no magnètics de nylon. Per observar l'efecte de rotació del camp magnètic, utilitzo un imant de neodimi polaritzat diametralment. Dels dos parells de bobines muntades en quadratura, s'aplica un corrent sinusoidal al primer, utilitzant el generador de funcions, i al segon se li aplica el mateix corrent desfasat 90 graus, com es pot observar a la pantalla. Els 300 mil·liarsos provoquen un gir complet cada aproximadament 3 segons, tot i que en l'MRI seran 213 kHz a 5 mil·liteslas. Gràcies per l'interès.